La primera nit de toc de queda ha buidat els carrers i places d'arreu de Catalunya i l'endemà ens hem despertat amb la perspectiva d'un possible confinament de cap de setmana. La portaveu del govern ha reconegut aquest matí que aquesta opció està sobre la taula. És un escenari que hi ha sobre la taula perquè certament durant el cap de setmana és quan hi ha més interacció social i per tant doncs, anirem veient quines mesures hem d'anar prenent en funció del que ens diguin les dades epidemiològiques. De moment, des d'aquest diumenge a Catalunya, la mobilitat està prohibida entre les 10 de la nit i les 6 del matí amb l'objectiu d'evitar activitats nocturnes. Així doncs, en aquesta franja horària no es pot circular per la via pública. Fer-ho sense motius justificats pot comportar sancions de 300 a 6.000 euros. A Tarragona, la primera nit ha acabat sense incidències i d'ara endavant no es preveuen dispositius especials de la Guàrdia Urbana. Faran el que venen fent habitualment. Algun reforç extra, però no gaire més que el que tenen habitualment, alguna patrulla més. En el sentit de que, fixeu-vos que és toc de queda, no han de controlar excessivament moltes coses, ni establiments, ni horaris, etc, perquè l'horari està molt clar, de 10 a 6. I, per tant, les patrulles que vagin al voltant de tot Tarragona, per tota la ciutat, doncs estaran molt atents a que no hi hagi ningú que estigui fora de la norma. Amb el toc de queda, el comerç i l'atenció al públic ha de tancar a les 9 del vespre, com també les activitats no essencials, mentre que la cultura pot tancar una hora més tard, a les 10, i es permet el retorn a casa a partir de llavors si els espectadors ho acrediten amb l'entrada. Els serveis de restauració a domicili també poden ser fins a les 10. En canvi, l'activitat esportiva no professional ha d'acabar a les 9 del vespre, una mesura que ha despertat la indignació dels clubs del país perquè ho tenen difícil per encabir tots els entrenaments. El confinament nocturn estableix diverses excepcions, per exemple, per feina, emergències de salut o per tenir cura de familiars dependents. Finalment, també es permet treure el gos de 4 a 6 de la matinada.